Tinc una rosa vella entre les mans i amb ulls cansats la mire. La infinita caiguda del temps, l'ascensió lluminosa des de l'abisme de la cendra al foc. Si això sembla un grapat de vida morta, també les meues mans envelliran. De quin arbust va néixer esta rosa? On són els cabalosos rius de sang?